La rateta que escombrava l'escaleta. Han comprat una moneda. Bon dia. Bon dia. Què vols? Una faldeta molt bonica. Tinc així una bordadeta. T'agrada? Sí. 10 euros. Adéu. Adéu. L'escaleta. El voldries casar amb mi? Què faràs per les nits? Croac, croac, croac. No, no, que me despertaràs. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, te volies casar amb mi? Què faràs per les nits? Quac, quac. No, no, que me despertaràs. Rateta, rateta, tu que eres tan boniqueta, te podria casar amb mi? Què faràs per les nits? No, no, que me despertaràs. Rateta, rateta, boniqueta, te casar amb mi? Què faràs per les nits? Bé, bé. No, no, que me despertaràs. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, te voldries casar amb mi? Què faràs per les nits? Mu! Mu! No, no, que me despertaràs. Rateta, rateta, te volies casar amb mi? Què faràs per les nits? No, no, que me despertaràs. Rateta, rateta, tu que ets tan boniquita, et voldries casar amb mi? Què faràs per les nits? Quiriqui. No, no, que me despertaràs. Rateta, rateta, ets tan boniqueta, volies casar amb mi? Què faràs per les nits? No, no, que me despertaràs. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, te volies casar amb mi? Què faràs per les nits? No, no, que me despertaràs. Gateta, gateta, tu que ets tan boniqueta, te volies casar amb mi? Què faràs per les nits? No m'hi calla. En tu me casaré.